Aquest cap de setmana el Sonar pren la ciutat per celebrar el seu 20è aniversari. El Festival de Música Avançada canvia d'ubicació i instal·la el Sonar de dia a Fira de Montjuïc. A més, neix el Sonar Més D, espai de trobada de professionals i laboratori tecnològic. El Festival de Cinema Jueu torna a Barcelona enguany sota el lema Cinema Obertament. El certamen presenta una quinzena de títols, entre els quals 8 estrenes a Espanya, com el documental The Flat o la pel·lícula de ficció Zeitung. Els amants de l'art no us podeu perdre l'exposició Japonisme al Caixa Fòrum, que fa un repàs d'aquest moviment artístic nascut arrel de la fascinació pel Japó. També us recomanem Yo Picasso, Autorretrats, la primera gran exposició monogràfica celebrada sobre l'autorretrat de l'artista al Museu Picasso. Ara la tria és vostra. Gaudiu del cap de setmana.